que la infraestructura millorarà absolutament, que és la carretera que ens porta fins a Barcelona i per on entren els autobusos a Barcelona, que és per aquesta B23 i per la Diagonal, evidentment sense deixar de reclamar que millori el servei de Montbus i amb un horitzó que cada vegada està més a prop, que és l'any 2028, quan hi haurà la nova concessió d'aquest servei i, per tant, d'aquí al 2028, i això el nostre diputat al Parlament, Jordi Riba, també està molt al cas, quan s'obri la redacció d'aquest nou contracte de concessió, evidentment hem d'aconseguir introduir-hi totes les demandes, totes les millores que des d'Igualada hem estat reclamant durant tant de temps, i serà aquest moment, quan es redacti la nova concessió, que això haurà de quedar per escrit i que l'empresa que guanyi aquesta concessió haurà de complir. Per tant, són uns deures que volem fer i que farem sense cap mena de dubte quan la Generalitat comenci a redactar aquest nou contracte de concessió de la línia d'autobús Igualada-Barcelona.